Valencià, dimecres 13, repàs acumulatiu, pàgina 51. Exercici 1. Escriu una paraula derivada per sufixació de cada una de les següents. Subratllen el sufix. Par. De perill, perillós. Subratllaríem os. De pensar, pensarós. Subratllaríem os. De clar, clarament. Subratllaríem ment. De gol, golejar. Subratllaríem echar. De fàcil, fàcilment. Subratllaríem ment. De carn, carnívor. Subratllaríem ívor. De córrer, corredor. Subratllaríem or. De pobre, pobresa. Subratllaríem essa. Molt bé. Exercici 2. Completa amb les paraules de l'activitat anterior. Cal dir la paraula primitiva, la paraula derivada i la classe de paraula que és. Val. Pensar. Paraula primitiva, pensar. Paraula derivada, pensarós. Pensar és verb, pensarós, adjectiu. Clar, adjectiu, clarament, adverbi. Gol, substantiu, golejar, verb. Fàcil, adjectiu, fàcilment, adverbi. Carn, substantiu, carnívor, adjectiu. Córrer, verb, corredor, substantiu. Pobre, adjectiu, pobresa, substantiu. Molt bé, anem a l'exercici 3. Analitza els grups nominals següents com l'exemple. Els nostres mocadors blancs de paper. Els nostres determinants, mocadors nucli, blancs complement i de paper complement. Val. Aquestes amigues teues. Aquestes amigues teues. Aquestes determinant, amigues nucli, teues complement. Una milotxa preciosa. Una determinant, milotxa nucli, preciosa complement. La cadira blava, aquella. Cadira nucli, la determinant, blava nucli, blava complement, aquella complement. Val? Cadira nucli, blava complement, aquella complement, la determinant. El seu vestit negre de cerimònia. Seu vestit nucli, el determinant, seu determinant, negre complement, de cerimònia complement. Aquests llibres antics d'història. Llibres nucli, aquests determinant, antics complement, d'història complement. Bé, exercici 4. Explica quan s'accentuen gràficament les paraules planes i posen exemples. Les paraules planes s'accentuen gràficament quan acaben en diftong o en consonant, excepte les terminacions as, es, is, os, us, en i in. Exemples. Claxon, correguérem, exàmens, fenòmens, nèctar, préstec, portaveu, vindríeu. Activitat 5. Copia el dictat. Cal que copieu el dictat sense ninguna falta d'ortografia i en la lletra el més clara possible. Autoavaluació. Així cal contestar sí o no, 2 punts per a cada resposta encertada i després sumeu i veureu quina nota heu tret. 1. Les paraules parònimes s'escriuen exactament igual? No. 2. Els possessius concorden en gènere i nombre amb el substantiu que acompanyen. Sí. 3. La paraula mòbil porta accent diacrític. No. 4.
el possessiu vostre és de diversos posseïdors. Sí. En aquest cotxe és el meu. El possessiu fa la funció de nucli. Sí. Molt bé, espero que hagueu tret bona nota. Adeu.